Bueno, benvinguts una vegada més a l'entrevista política. En aquesta ocasió tenim a Víctor González Medina, portaveu de Compromís per Torrent. Moltes gràcies per acceptar la nostra invitació. Moltes gràcies a vosaltres, com sempre. Molt bé, per res, anem a començar ja al meollo. Claro. Va ser concejal durant regidor durant 4 anys en la passada legislatura. Enguany, desgraciadament, vas quedar fora. Ara, en què està clavat Víctor Medina, on treballa, què fa? Pues com bé has dit, ara soc portaveu del col·lectiu, Pau Alabajos és el portaveu del Exacte, grup municipal, municipal, que és Compromís en la institució, i jo soc el portaveu del col·lectiu, que és Compromís el partit, en la ciutat de Torrent. I a banda d'això, pues estic treballant com a assessor de Vicent Marsà, a la Conselleria d'Educació, d'Assumptes Parlamentaris, que es diu. I molt content, la veritat, i molt, molt il·lusionat també amb el treball a la conselleria i amb el projecte polític, sí. Pues, crec que va ser aquesta setmana que es va complir un any de la Constitució dels ajuntaments, o la setmana passada. Com està ara, com veu Compromís l'Ajuntament de Torrent? A després parlarem també, bueno, a després la pregunta del nou soci de govern. Del nou soci de govern. Pues a veure, l'Ajuntament de Torrent està poc canviat respecte a la legislatura anterior i, malauradament, poc canviat respecte al moment en què jo vaig néixer, per exemple, que l'alcalde era el mateix que avui. Això no hauria de ser un problema, però en el que es continua fent pràcticament el mateix tipus de política que fa quasi 30 anys o que fa 30 anys, això sí que és un problema. I que damunt hagin sumat a un soci de l'ala dreta i hagin rebutjat explícitament a l'inici d'aquesta legislatura a un soci de progrés com és Compromís i en el que ja estan governant en altres ajuntaments i se governa la Generalitat Valenciana, pues és, jo crec que és molt preocupant per a l'electorat progressista de la nostra ciutat. Perquè també se vaya fer oficial, com així diguem, el pacte entre Ciudadanos i Partit Socialista a Cinc Torrent. Quina opinió té Compromís al respecte després d'haver firmat un pacte antenotari 4 anys enrere? Pues, per a que Jesús Ros poguera governar, anem a aclarir-lo tot. Sí, sí, com bé has dit, nosaltres en 2015 facilitarem la governabilitat d'esta ciutat per part de la que no era la llista més votada, que era la de Jesús Ros, que era la segona llista més votada, i ho farem en un pacte, com has dit, davant de notari, també amb una altra formació que era guanyant Torrent. Molts d'aquests punts d'acord van quedar en paper mullat conforme avançava la legislatura. I a l'inici d'aquesta legislatura, Compromís es va proposar per a formar part d'aquest nou govern de 2019 a 2023 i Jesús Ros va dir que ell preferia governar en solitari. Quina ha sigut la nostra sorpresa, que no ha passat encara un any des que ell decidirà governar en solitari i no amb el suport d'un partit de progrés, de l'únic partit de progrés a l'esquerra del Partit Socialista en l'Ajuntament de Torrent, la resta són de l'ala dretana, per anar-se'n a pactar amb els Ciudadanos, a més del pitjor sector, del sector de Toni Cantó, que és el més reaccionari en el País Valencià. Aleshores, com et comentava, crec que és una molt trista notícia per a l'Ajuntament de Torrent, per a la institució de l'Ajuntament de Torrent, i molt mala notícia per a la ciutadania torrentina que considere que ha estat traïda en aquestes últimes eleccions. O sigui, anem a parlar també de lo que és l'actualitat des de fa 3 mesos, desgraciadament, és la crisi de coronavirus, que ha deixat ja 54 morts així en la localitat. Compromís i la resta de partits de l'Ajuntament de Torrent han firmat un pacte de mesures per a pal·liar la crisi econòmica que ja s'està patint. Creu que des del seu punt de vista, que és suficient per a poder eixir endavant així en Torrent. S'han quedat també mesures fora d'aquest document que a Compromís l'haguera volgut incloure i no ha pogut, per exemple? Sí, per a Compromís, per exemple, la qüestió de la mobilitat era també molt important a l'hora d'implementar mesures de protecció de seguretat per a la ciutadania. La peatonalització de determinades zones, com sabem, Torrent és una ciutat molt congestionada per el tràfic i això obliga a que els fluxos de persones es concentren i viatgen o caminen en zones poc alliberades per a poder mantenir aquest distanciament social. Això, per exemple, no s'ha incorporat.
I evidentment n'hi ha moltes coses que Compromís no haguem fet de la mateixa forma que ha fet el govern de Jesús Ros. Però també considerem que no és el moment en una crisi com aquesta, en la que, com bé has dit, han perdut la seva vida 54 persones en la nostra ciutat, moltes d'elles persones majors, lamentablement també a l'Asil Santa Helena, de fer l'estratègia de la dreta de desgast de la persona que està ostentant el govern en aquest moment, perquè coronavirus ha hagut en governs de Compromís, del Partit Socialista, del Partit Popular, i lamentablement les xifres són dolentes en molts municipis governats per moltes forces polítiques. Aleshores sí, ho haguem fet d'una altra manera, hem proposat coses que no s'han incorporat i que treballarem perquè es vagin incorporant a poc, però considerem que este no és el moment de fer un desgast i una confrontació entre partits i de fer politiqueo, perquè és el moment de fer política i de fer, intentar fer la millor política que es puga. Pues parlant també de lo que és el coronavirus, Torrent ha duplicat els casos des que es comença la desescalada, de 4 a 8. Li preocupa aquestes dades a Compromís, per exemple, no? Ara en estiu especialment, perquè en teoria és el moment en el que hem d'anar cap a la reducció. I tots els experts diuen que tinguem por o que mirem amb lupa què pot passar a partir d'octubre o què pot passar de cara a la tardor. Aleshores, que ara estiguem en un moment en el que anem sumant nous contagis, encara que siguin 8, en la nostra ciutat, òbviament, és preocupant. És preocupant especialment quan hem sigut una ciutat amb un dels principals focus d'infecció i de mortandat en el País Valencià, que ha sigut la residència Santa Helena. I és molt preocupant que en un moment com aquest, per exemple, el govern municipal estigui decidint obrir la piscina del Vedat, que es pot convertir-se perfectament en un nou focus. No som la Graciosa, la illa esta que hi ha en Canàries, no? Que país que estan aïllats del món. Torrent no estem aïllats del món. N'hi ha molts pobles que han decidit, com per exemple Paiporta, no obrir la seva piscina, i l'extrema dreta ho utilitza per altres qüestions. A nosaltres ens preocupa que la piscina de Torrent pugui fer un efecte llamada a la gent del voltant que no té piscina per a que vinguin a la piscina de Torrent i que puguen haver problemes i es pugui convertir en un focus de contagi, òbviament. Pues també parlant de la gestió de l'Ajuntament, jo també volia preguntar-li, conselleria ha estat durant molt de temps sense donar dades a nivell municipal. Què opina Compromís de tot això? Ha vist falta de transparència en aquest sentit? Perquè nosaltres, com mitjà de comunicació, quan traslladàvem la pregunta a la consellera de Sanitat, roda de premsa tras roda de premsa, mai volia donar les dades a nivell ja més local, fins a fa 3-4 setmanes, un mes. Ha faltat transparència en la gestió en aquest sentit, de falta d'informació, perquè ells diuen que era per tema de protecció de dades, però en realitat els mitjans l'únic que volien era saber la situació de cada població, no? Jo entenc perfectament la postura dels mitjans de comunicació, que és intentar saber el més possible per a comunicar a la ciutadania de la seva ciutat, com és el vostre cas, quina és la situació en la ciutat. Però lamentablement també entenc com funciona la política, que a vegades no és tan neta com la informació que donen els mitjans de comunicació, que és simplement tenemos esto y esto es lo que le contamos, no? I això ja són les conclusions, com diu aquella. Però molts partits sí que intenten fer una política de confrontació amb aquestes dades, tirant-se-les al cap, no? I al final aquestes dades, aquests números, són persones malaltes, són persones confinades que no poden abraçar a la seva família perquè estan aïllades en una habitació, i malauradament són persones que perden la seva vida amb aquesta malaltia. Aleshores, jo entenc als mitjans de comunicació, però també entenc a la Conselleria de Sanitat sent molt prudent a l'hora de donar dades sectorialitzades que poguessin ser utilitzades com a un arma per a tirar al cap entre partits polítics. Pues, també esta pandèmia ha adelantat la proposta del govern de Sánchez de crear una renta mínima vital. Així en la Comunitat Valenciana ja n'hi havia algo més o menys paregut. Com se va gestionar a nivell conselleria, govern,
i els Sí, pobles i... exacte. Està a favor, entenc, no?, d'aquesta mesura o... Totalment, tot el que siga incorporar nous drets socials per tal de que les persones que estan en una situació de vulnerabilitat no caiguin al pou de la vulnerabilitat absoluta o de l'exclusió social, són bones notícies. Al País Valencià, des de fa uns anys, tenim la Renda Valenciana Inclusió, que actualment té més de 50.000 usuaris. A més, crec que, si no m'equivoque, inclús és més quantitat, Sí. no?, que el que se va donar en Espanya, i París, que va ser com una, no?, se va Sí. compensar. La Renda Valenciana Inclusió té una part base que és més alta que els 420 i algo, si no m'equivoco, euros, que és la de l'Estat, i a més després els suplements per les diferents variants que n'hi han familiars, de persones a càrrec, menors, en situació d'acolliment familiar, etc., també són sumatoris més alts. Per això que Mònica Oltra demanava que fora la Generalitat la que gestionara l'ingrés mínim vital, Clar. per a que aquests diners arribaran a la Generalitat i en base també al nostre barem poguérem distribuir d'una forma pues, inclús més, no sé, més garantista dels Més drets, propera més també, no? propera i també amb una línia major econòmica per a les famílies. El Ministeri ha considerat que no, però vaja, no per això anem a rebutjar que s'aplique també al País Valencià i a moltes famílies que estan esperant-ho i que ho necessiten i per descomptat nosaltres ho celebrem. Pues també, retomant el que s'ha comentat abans, de que ara és moment d'unió i no de fer política com fa la dreta, en el seu cas, si Jesús Ros demanara un gran pacte de cara, és una hipòtesi, de cara als pressupostos de 2021, Compromís acceptaria aquest gran pacte en condicions, sense condicions? Clar, amb condicions sempre. Primer n'hi ha que preguntar què posa en el paper, quin és el compromís real també de complir-ho, perquè compromís ja hem donat suport a uns pressupostos en aquest Ajuntament en 2016 i les partides que compromís va proposar per a aquest pressupost després van tindre una molt baixa execució. En canvi, les que venien de partida, venien de base com a proposta del Partit Socialista, s'executaren en molt més grau. Aleshores, nosaltres de base no podem dir un sí, però òbviament tampoc podem dir un no, i menys en una situació com l'actual. Però sempre deixant de banda els titulars. Nosaltres no estem interessats en buscar un gran titular que diga que Torrent ha fet un gran pacte, si després aquest gran pacte és una qüestió totalment plena de buida de contingut i buida de serveis socials, d'assistència social i de preocupar-se i de posar en el focus les persones i de posar-les primer que res. Pues també parlar de quan estava de regidor en Compromís, així en Torrent, va ser molt lluitador respecte al servei públic, tornar a que l'Auia siga un servei públic, no? Fa poc Compromís va anunciar que anava a denunciar a dirigents del PSOE en el Consorci d'Auies de l'Horta. Això pot perjudicar el pacte que hi ha actualment a València amb el Botànic? Jo considero que no. No crec que siga una qüestió que puga, en tot cas, erosionar el botànic, com no ho ha sigut el vot de Compromís en el Congrés dels Diputats, com no ho han sigut moltes altres coses. Al final, Compromís som una força autònoma que tenim la nostra perspectiva de les coses, la nostra perspectiva pròpia. I el servei de l'aigua és una cosa sobre la que ho tenim molt clar. En un moment de crisi climàtica, en un moment d'estrès hídric de la nostra terra, que està en un procés de desertificació, com diuen tots els experts, en un moment en el que l'emergència social també necessita d'uns serveis bàsics que siguin públics i que posen a les persones primer, nosaltres no podem més que estar a favor de la remunicipalització, de que la gent tinga el control i també l'oposició, el govern, tinga el control, puga exercir la crítica, puga exercir la valoració del que s'està fent amb total transparència, una cosa que actualment no tenim amb Aigües de l'Horta. Per tant, continuarem exigint la remunicipalització de l'aigua, com fèrem en un acord signat també pel Partit Socialista del que no s'ha complit cap punt, també l'assignava Ciudadanos i el Partit Popular, al igual que Compromís, i no s'ha complit cap punt per avançar cap a la municipalització de l'aigua a Torrent. És una traïció més de les paraules del grup socialista de Torrent respecte a aquesta qüestió. I no considero que això pugui erosionar en cap cas el pacte del Botànic.
Pues, com a nou portaveu del col·lectiu de compromís per Torrent, s'ha marcat alguna línia de treball? Pues teníem diverses línies de treball des de l'inici, des de que m'entraré en portaveu i farem la primera executiva i començarem a dibuixar un poc com volíem que fora la línia política del col·lectiu d'ací a 2023, que són les eleccions, però tot això s'ha vingut avall i amb el coronavirus. I ara la principal cosa són la reivindicació dels serveis socials com a eix sobre el que ha de girar tota la política municipal, evidentment, de la remunicipalització dels serveis bàsics, com per exemple siga l'aigua, i de fer polítiques que de veres arriben també al xicotet comerç de la nostra ciutat, a les xicotetes empreses, a les persones autònomes, que també ho estan passant molt, mal en aquesta crisi. Aleshores, nosaltres ara estem en això, i en això també fins a 2023, en la recuperació de la nostra ciutat d'aquesta crisi, en intentar treure-la del pou i en apostar perquè ningú es quedi enrere i perquè ningú caiga al pou ni a l'exclusió social. Pues aleshores, tenia sí una pregunta de si Compromís es planteja repetir candidat en 2023, però de moment... Com, o elegir un nou candidat. Com vosaltres sabeu, sí, elegir un candidat, això segur. Segur. Siga el mateix o siga un diferent, perquè Compromís fem primàries i en cada procés electoral, a no ser que hi hagi eleccions avançades, però no és el cas de les eleccions municipals, fem unes primàries en les quals es trien candidats. Aleshores, això encara queda molt lluny. El portaveu del grup municipal és Pau Alabajos i aixina continuarà sent fins a unes següents primàries en les que es decidisca pues, quina ha de ser la persona que representa a Compromís d'unes eleccions, però la política va sí, molt ràpida. Després de tot el que va passar, els incidents que va passar en les primàries de fa un any, de 2019, ara les coses ja han tornat. Sí. A la tranquil·litat relativa, a la pau... En política jo crec que no existeix la tranquil·litat no, mai, però sí que és de veres que, per exemple, a mi em van triar per unanimitat del col·lectiu i en aquesta votació en la que em van triar per unanimitat hi havia persones que estaven en el seu moment en una postura més crítica, estaven la majoria que va guanyar la seva postura, no?, en les diferents assemblees, primàries, etc. Jo crec que a partir d'ahir se va sentar un consens de treball i tinc que dir que actualment estem treballant. De fet, abans d'ahir tinguérem executiva, treballem amb tota naturalitat i jo considero que ara mateix Compromís és un dels partits que més estabilitat i que més tranquil·litat tenen a nivell intern, a Torrent. Entonces, aleshores també li tinc que preguntar, ¿se quedarà amb el Cap i Casal? ¿Tornarà a Torrent? Jo visc a Torrent. Sí. Aleshores, i això ho tinc superclar. Que a la primera línia política. Bueno, ara també està a la primera línia, però em refereixo... Bueno, ara la primera línia orgànica, però sí, però no institucional. Exacte. Però, bueno, no ho sé. Jo estic molt a gust vivint de la meva ciutat i no me'n vaig anar de la meva ciutat. I no vaig abandonar tampoc les reivindicacions polítiques en la meva ciutat. Aleshores, pues, no sé on estaré en 2023. De fet, no sé ni on... Jo crec que ningú sabem ni on anem a estar el mes que ve, perquè més en aquesta situació, jo sí, crec no? que ningú sabem ni on anem a estar el mes que ve. Ajuda, que en 2023 encara me pilla massa lluny, però jo sempre vaig estar a la meva ciutat i al costat dels torrentins i de les torrentines demanant allò que creiem que és el millor per a nosaltres com a ciutat. Pues bé, jo en un principi crec que ja hem parlat de tot. Si vol afegir alguna cosa més a l'entrevista, que no hem parlat d'algun tema en concret que se vulgui aclarir. No, jo crec que ho hem cobert tot però que el tema més important sobretot és l'actual que vivim. Creiem que Jesús Ros ha de parar-se a pensar en quines són les mesures que més poden afavorir a la ciutadania de Torrent i quins partits poden suportar poden donar suport a aquestes polítiques. I sense dubte jo considero que Compromís és un dels partits que més clar tenen que l'eix social i que l'assistència i el treball amb la ciutadania de Torrent, amb les empreses, amb les pimes, amb la ciutadania, les persones de classe treballadora, és el punt al voltant del qual ha de pivotar la política a Torrent, al País Valencià i també a l'Estat espanyol.
i que no considere que se siga el punt en el que està Ciudadanos i menys el Ciudadanos de Torrent, i que Jesús Ros hauria de fer una pensada sobre això, perquè nosaltres no anem a abandonar les nostres reivindicacions, i poden ser amb Jesús Ros o paral·lelament a Jesús Ros, però anem a continuar treballant en la mateixa línia. Molt bé, doncs només ens queda donar-te les gràcies una altra volta per haver acceptat la invitació a aquesta entrevista, i se vegem en la pròxima ocasió. Moltes gràcies.